ara el que hem de fer és, precisament per preservar la Patum, els que l'estimem l'hem de respectar. I una manera de respectar-la és viure-la a la nostra manera, amb els de casa i amb tranquil·litat. Tots en tenim ganes, tots volem ser al carrer, a la plaça. Val la pena ara fer bondat per després viure-la plenament, perquè hi ha molta gent que, si igual ara s'infecta, potser quan arribi la Patum plena, quan la puguem viure de dalt a baix, doncs potser llavors no podran.